Ara, al migdia, senyor president, quina és la valoració que en feu i com veieu aquest fet situat dintre el marc de la democràcia dins l'estat espanyol? Crec que aquest intent de subversió demostra que la llibertat mai no està definitivament adquirida i que hem d'estar sempre vigilants en la seva defensa. Cal també felicitar-nos del funcionament normal de les institucions. Cal felicitar-nos que fins al més alt lloc de l'Estat tothom hagi estat en el compliment del seu deure a l'alçada de les circumstàncies. Crec que això que s'ha produït ahir fa necessari accentuar encara el sentit de responsabilitat de tots plegats per consolidar la democràcia i les llibertats públiques en el nostre país. El poble ha donat un exemple de serenitat, de calma i d'estar al costat de les autoritats legítimes. Em sembla que si se sap aprofitar la lliçó del que ha passat, aquests fets no hauran estat un augment de la fragilitat de les institucions, sinó al contrari, hauran demostrat que aquestes poden funcionar normalment, inclús en situacions difícils, i, en definitiva, això haurà significat un enrobustiment de la democràcia.